Salt 62, Salou 78. És la tercera victòria consecutiva i una altra que val doble davant un dels equips de la part baixa de la Lliga EVA. Els saluencs a mig camí de la salvació. Van guanyar Mataró, ho van fer a casa contra el Calvià i ara van repetir a Salt per situar-se amb un balanç de 5 a 6, allunyant el descens directe a 4 partits. Perquè desfer-se del cuer era bàsic per reforçar una sensació cada cop més evident. Aquest club bàsquet Salou pot continuar a la Lliga EVA i si segueix així ho aconseguirà sense patiment. L'encert des de la zona de 2 va ser la principal diferència entre els percentatges dels dos conjunts, amb un 39% local i un 59% visitant. Després del descans i amb el salt 4 punts amunt, el Salou va situar-se per davant amb un parcial de 8 a 22 que va desequilibrar la jornada. CJ Barsley, l'autor de 20 punts, va liderar l'atac dels de Jesús Muñiz, que segueixen amb la baixa per lesió d'Everett Pleasant. L'altre nom propi és el d'Eloi Galofré, amb 19 punts i 6 rebots. L'últim partit del 2018 no arribarà fins al 16 de desembre i es podrà seguir en directe a TAC 12. Serà a casa i contra el tercer classificat, l'Igualada. La primera part molt igualada, com hem vist en el marcador. ¿No? Salt viene con un cambio de entrenador, diferentes cosas, con cosas muy claras, sobre todo en ataque. ¿No? Yo creo que el paso por vestuarios a nosotros ha venido muy bien, sobre todo para agarrarnos mucho más a la pista, defender un poco más en la línea en la que estamos trabajando. No hemos dejado ningún tiro tan fácil como hemos dejado en esa primera parte. El control de rebote en esa segunda parte también ha sido importante para nosotros, ¿no? Y bueno, estos son dinámicas, ¿no? Cuando tú rompes ese marcador y vas otra 10 puntos arriba, posiblemente el equipo les pese las derrotas que esté haciendo. Yo estoy seguro que el equipo seguirá haciendo buen trabajo, pero cuando vas con 9 seguidas, pues cuando ves una diferencia de 10 puntos, pues pesa mucho. Yo creo que es lo que hemos aprovechado.